I més enllà de la música, cinc joves de Cubelles i Segur de Calafell van plantejar-se produir un curtmetratge fa prop d'un any. Van començar, es van engrescar en convertir-lo en llargmetratge i nou mesos més tard ara han presentat el seu treball definitiu. El resultat, un nou film que s'emmarca en el gènere del terror i que ja s'ha estrenat també a Cubelles. El cinema mediterrani de Cubella s'ha omplert aquest dissabte per assistir a l'estrena de la pel·lícula El bosque del pantano, un film protagonitzat i dirigit per amateurs que s'ha rodat en nou mesos entre Covelles i Seguda Calafell. El llargmetratge gira en torn al Mario, un nen de 7 anys que marxa de vacances amb la família i després d'un accident al foix desapareix. Des d'aquest moment comencen a passar coses estranyes. Tot i que són cinc els protagonistes de la pel·lícula, un gran nombre de gent ha col·laborat en aquest projecte de cinema amateur que s'ha gravat en mitjans rudimentaris. Una petita càmera de vídeo i un paraigua per parar el vent. Han fet un gran resultat i ha sigut molt difícil, doncs clar, 41 persones que són les que han col·laborat a la pel·lícula, doncs imagina't, moure tota la gent, al pantà del foix, ara cap a Covelles, ara cap a Segur de Calafell, ha sigut molt, molt complicat. La pel·lícula es va estrenar dissabte en doble sessió i també es podrà veure el proper 7 de juliol a l'Auditori de Segur de Calafell. La intenció d'aquests joves artistes és presentar-la als propers festivals de cinema de Sant Sebastián i Sitges.